Estava pensant que l'última volta que vaig vindre a Ontinyent, si no recorde mal, era per a les mobilitzacions i evitar tancar les unitats escolars. També de les últimes voltes que vaig vindre a la comarca, me vaig reunir amb la gent que volia evitar l'abocador i infame que vos volen ficar també a la comarca de residus animals, que és perillós. Bona nit, avui s'encontrem amb la candidata de Compromís, Mònica Oltra, per a la presidència de la Generalitat. Bona nit, Mònica. Què tal? Bona nit. De normal, al lloc on anem ara mateixa, de normal tots els que venen de la Generalitat entren per la porta trasera. Ens agradaria que el comprometeres davant de les càmeres de Pomelo a que quan el facis presidenta, si els votants volen, no entres per la porta trasera. No, jo per la porta gran, no? Com els toreros, és això, que van per la porta gran, doncs jo igual. A veure, quan un polític té que anar per la porta de darrere és perquè té alguna cosa que amagar. I nosaltres, des de Compromís, no tenim res que amagar. Ens podrem enganyar en algun moment, però res que puga evitar que tinguem que entrar amb la cara ben alta als llocs. No es tracta tant de porta gran o xicoteta, sinó de poder mirar-li a la gent a la cara, als ulls, i des de la veritat, i des de la idea de que tenim que governar amb la gent, i mirant-li a la cara a la gent, sempre podrem entrar per totes les portes de tots els llocs. A les 12 de la nit se tancava el cens, on hem aconseguit superar les 40.000 persones per arreu de tot el país inscrites en el nostre cens, que és una xifra espectacular i que ha superat totes les nostres expectatives. 40.000 persones s'han apuntat per a poder votar en les primàries de Compromís. Creus que això és un símbol de que els valencians tornem a tindre confiança en la política? Jo crec que sobretot és un símbol que quan a la gent se la convida a participar i se n'adona que la seva participació és útil, la gent respon. Això que diuen que a la gent no li interessa la política no és veritat, perquè quan se li diu a la gent vine a decidir, vine a compartir amb nosaltres quines candidates volem posar en les candidatures, que el 24 de maig ens trobarem damunt de la taula electoral, la gent respon. Per tant, no és que la gent no tinga interès en la política, és que la política s'ha fet molts anys d'esquenes a la gent, i aquesta dada ho demostra, perquè efectivament 40.000 persones inscrites en el cens és tot un èxit, estem molt contents. Bueno, heu vist l'última, no? El Palau de les Arts, ha entrat allí la policia, han fet ahir un escorcoll tot el dia buscant ordenadors i tal. Jo, quan poso les notícies i veig que les notícies del nostre país sempre són que ha entrat la Guàrdia Civil, que han detingut a no sé qui, que han cobrat comissions il·legals, que han desviat els diners de tots els valencians mentre retallen, furten en una mà i en l'altra, en les tisores, ens retallen els pressupostos. No? I avui el president de la Generalitat, el senyor Fabra, no se li ocorrís dir res més que el despliegue policial ha sido innecesario. I tu dius, no te preocupa que la gent que tu has posat en el Palau de les Arts, tu com a president has nomenat a aquesta gent i ens ha estat furtant, no te preocupa això? Te preocupa que hagi anat la policia a detindre-los? Pels delinqüents de guant blanc no està bé que vaig a la policia per ells. Es veu que té que anar un mayordomo a dir-li vol vostè fer el favor d'anar a la presó, per favor? En la teua web parles de política a la felicitat de tots els dies. Com penses portar la felicitat a tots els llocs dels valencians, valencianes, a totes les cases? Pues mira, jo sobretot el que plantejo és que la política el que té és que sentar les bases de la felicitat. Després ja les persones decidiran, no?, si volen ser felices o no. Però en qualsevol cas la política el que ha de servir és per a facilitar-te la vida, no per a complicar-te-la. Per exemple, si la llei d'autonomia personal per a les persones amb dependència estiguera ben desenvolupada, doncs moltes persones tindrien una vida més fàcil. Persones que en aquest moment no poden fer-se càrrec de persones majors, de persones amb discapacitat, de xiquets malalts i que no tenen els recursos suficients. Una bona manera d'aplicar aquesta llei faria la vida més fàcil. En aquest sentit, faria que aquestes persones foren més feliços. No? Un poc d'això és del que estem parlant. I és que la política ajuda a les persones. No servisca per a enriquir uns pocs o per a col·locar a uns pocs en llocs de poder que després les decisions que prenen dificulten la vida de la gent. No? Un poc este és l'esperit. No? O si tu estàs en una llista d'espera sanitària i tens que estar 3 anys esperant a que t'operen un genoll, pues això te fa profundament infeliç, perquè a més vius en dolor, vius amb l'angoixa de no saber quan vas a entrar. Pues si els diners de la sanitat pública
els invertim en comptes de per a que algunes empreses privades guanyen diners, que és el que s'està fent ara en, per exemple, un pla de xoc contra les llistes d'espera, segur que això també genera aquesta felicitat quotidiana, no? Que no significa pues, la política esta dels grans esdeveniments que hem tingut, no? Que vinga la Copa Amèrica, que ens mire tot el món, pues sí, igual la Copa Amèrica o la Fórmula 1 te fa feliç un dia, si tens diners per pagar l'entrada i per anar a veure-lo, però aquestes xicotetes coses que diem nosaltres fa la vida més fàcil tots els dies, i això és la felicitat de tots els dies, aquesta xicoteta felicitat de tots els dies, per a la qual jo entenc que la política és el que ha de servir, no? Bueno, pues moltes gràcies, Mònica, i esperem ser feliços conforme tu dius. Moltes gràcies a vosaltres, i jo també espero que per lo menos se tinga les bases per a la felicitat i després cada uno que decidisca, però vaja, sempre millor, feliç i amb un somriure. Moltíssimes gràcies. Ahí teniu un cartell preciós a l'entrada del poble, on explica en pèls i detalls, hospital, cames individuals, tot preciós. Sí, claro, preciós pel que cobra el cartell, suposo, i això sí que cobraria.